No pot ser que, si se suspèn el servei de Rodalies, els panells de l'estació de Sants segueixin anunciant tots els trens, la gent pugui accedir en massa centenars de persones a les andanes, que hi hagi una persona anar parlant a la gent dient no, és que resulta que s'han suspès els trens, i hi hagi caos, hi hagi empentes, hi hagi... Megafonia no funcionava. Això no pot tornar a passar, i aquí s'han de prendre mesures. No pot ser que aquesta incompetència surti gratis. Però és una altra cosa, pel que fa a l'accident de l'alta velocitat. Jo ahir mirava els trens d'alta velocitat de Japó, que és un servei que funciona des de l'any 64, que en 60 anys ha tingut 0 accidents. Què fan els japonesos? I això que, així com a la xarxa d'AVE hi passa un tren cada 20 minuts, al Japó hi passa un tren cada 4 minuts. Van a més velocitat i porten molta més gent i més vagons. Què fan els japonesos? Cada nit, intensivament, supervisen totes les vies, cada nit. Clar, els bitllets són el doble de cars que a Espanya, però el preu és una qualitat i una seguretat. I, per tant, potser aquí hem de començar a canviar el paradigma de dir potser no podem seguir oferint tants descomptes tan generosos en les bonificacions del servei de trens, que és un servei molt car, que és un servei molt delicat, que és un servei que requereix molts diners, i potser cal fer aquest canvi de xip, perquè jo he llegit també que així com les incidències són repetides, que hi ha retards freqüents, ja no diguem a Rodalies, a la xarxa d'alta velocitat, en el Japó les incidències són anecdòtiques i molt puntuals. Per tant, si realment és un país, Espanya, i acabo, que vol ser dels millors del món en quantitat d'alta velocitat, hem de fer un canvi de paradigma per la seguretat i la qualitat. I això té un cost. Tota la literatura econòmica diu que la competitivitat de les àrees metropolitanes descansa en una xarxa de mercaderies i de rodalies molt eficient. I, malauradament, a Espanya el consens entre els dos grans partits polítics ha sigut prioritzar les inversions durant dècades en l'alta velocitat, que, a més, amb el seu disseny radial, ha contribuït decisivament a buidar les dues Castelles en benefici de la capital. I això, Germà Bel, per exemple, que és un expert en transports, fa 20 anys que ja ho havia avisat. Per tant, els catalans paguem molt, però no aportem ni manem a Espanya i les decisions són errònies i ara en veiem les conseqüències.